em dic Lluís i vaig a presentar-vos com es fa l'arnadi. Ingredients: 500 grams de carabassa torrada. És esta. 2 moniatos. 200 grams d'ametlla mòlta. 100 grams de sucre. Un poc de canella. Lladura de llima. I per últim, per a decorar, l'ametlla. Hem dorat la carabassa, el moniato, i ara ho mesclem en un bol. Tots els ingredients anem a posar-los en el bol. I ara anem a mesclar l'ametlla. Anem a posar la ratlladura de llima i també anem a mesclar. Una vegada tot mesclat, anem a donar-li forma a l'arnadi. Hem de fer com una muntanya. Així n'ha quedat el meu arnadi i per últim el decorem amb ametlles i sucre per damunt.